nom de la, com a vicepresident de la Fundació Josep Pla, salutacions, tinent d'alcalde, regidors, col·laboradors i a tots vostès, evidentment, doncs, donar-vos la benvinguda i agrair-vos la vostra presència en aquest acte d'inauguració de l'exposició Mig Europa Cau, aquesta exposició anual que tenim el goig avui de presentar. Deia en Lluís Pasqual que diu, em sembla que m'he dedicat al teatre perquè només en queda el record, perquè no només en quedi el record de les exposicions, també és molt important que vagi adjuntat d'un catàleg, i també hem d'esmentar, doncs, el catàleg d'avui, que és una peça, un llibre bonic, molt ben editat, i que perdurarà, no només quedarà en el record, sinó que perdurarà. Abans de presentar-vos les persones que m'acompanyen a la taula, doncs deixeu-me agrair també a les entitats que han fet possible l'exposició, les entitats públiques, entitats privades, no les esmentarem ara mateix. Sí que també vull fer esment a les persones, els particulars, que gràcies a ells també col·laboren perquè cedin peces per l'exposició. Reitero que agraeixo la vostra assistència. El fet cultural sense l'altre, sense el públic, sense la connexió, doncs seria un fet cultural incomplet. Per la Fundació és un dels... és un repte fer cada any l'exposició, és un plaer, és un orgull també poder pensar en l'obra de Pla amb altres formats i reformatar-la, ja sigui temàticament com la de la civilització surera o històricament com la d'avui, i així anar comprovant aquest pou sense fons que són les 30.000, més de 30.000 pàgines de Pla. Sense més, doncs, presentar les persones que m'acompanyen avui aquí, en Francesc Montero, el senyor Francesc Montero, investigador, comissari de l'exposició, coordinador, el curador del catàleg. Ell és una persona especialista en el periodisme literari dels anys 20, 30 i de tots aquests personatges que per l'ensulciada del 36 han quedat segurament injustament en un rerefons. A la meva esquerra, el senyor Joaquim Nadal, no necessita presentacions, el doctor Joaquim Nadal, catedràtic d'Història Contemporània per la Universitat de Girona, exconseller, exalcalde, i una persona i un personatge importantíssim en aquests des de el 77, per posar una data, fins avui. I a l'extrem, el senyor Xavier Pla, el doctor Xavier Pla també, el director de la càtedra Josep Pla, investigador, una de les persones que més deu saber ara per ara de Josep Pla, transversalment, un crític literari lúcid, un personatge important i que molt amic, evidentment, i col·laborador de la Fundació Josep Pla, i que agraïm que tota la recerca planiana, doncs, pivoti, no diré el damunt d'ell, però quasi bé, i el seu entorn. Sense més, doncs, passo la paraula a ell mateix, al doctor Xavier Pla. Moltes gràcies, Xavier. Bé, moltíssimes gràcies a tothom, a tots vosaltres, per ser aquí avui, un dissabte al vespre, molt calorós. Tenim ja gairebé la mentalitat en l'estiu i en les ganes, doncs, de descansar i de fer vacances, però potser mentre fem vacances i descansem mereixerà una bona visita aquesta exposició que inaugurem avui, que porta aquest títol que prové d'una frase del Quadern Gris de Josep Pla, Mitja Europa cau, i que hem subtitulat Impressions de Josep Pla sobre la Gran Guerra. Jo també vull donar les gràcies a en Joaquim Nadal, a en Francesc Ten i especialment a en Francesc Montero, el comissari d'aquesta exposició, per
per tota la col·laboració en diferents mesures que hem obtingut per la seva banda per poder ser avui aquí. Ja fa uns quants anys, l'Anna Guiló, la directora de la Fundació, ho explica a la presentació del catàleg, ja fa uns quants anys vam tenir la idea d'intentar relacionar la figura de Josep Pla amb la Primera Guerra Mundial, sent conscients que Pla comença el seu itinerari com a periodista el 1919, per tant, amb la guerra ja acabada, i que mentre va durar aquesta gran guerra, aquest esdeveniment que va, per dir-ho així, acabar amb allò que després Stefan Zweig va anomenar el món d'ahir, durant tots aquells anys Pla estudiava a Barcelona i no era una persona que hagués participat com a corresponsal, ni com a periodista, ni com a escriptor, en cap activitat relacionada, en principi, amb l'esclat de la guerra. Vam començar a estirar fils i avui estem molt satisfets per poder presentar els resultats de tots aquests primers fils que venen d'una conversa entre l'Anna i jo. Com no podia ser d'una altra manera, Pla també reflexiona sobre la Primera Guerra Mundial. La seva curiositat enciclopèdica i la seva intuïció política van fer que, evidentment, l'impacte de la guerra també l'afectés a ell i a la seva generació. Per tant, el que us presentem avui és una reflexió sobre de quina manera, des de Palafrugell, des de Girona, des de Catalunya, des de l'Espanya neutral, podem tenir un discurs relacionat amb la Primera Guerra Mundial. I de quina manera Pla escriu i reflexiona en la seva obra periodística i narrativa sobre allò que va ser aquell conflicte bèl·lic. Hi ha coses que de vegades no saps mai si passen per casualitat o passen després d'una premeditació. Però no deixa de ser curiós que el Quadern Gris, que és probablement el llibre més important de Josep Pla, aquell al qual li va dedicar més esforços al llarg de tota la seva vida, però potser no només és fruit de l'atzar el fet que el Quadern Gris comença just quan acaba la guerra. Curiosament, la guerra acaba el novembre de 1918 i el Quadern Gris comença a finals d'octubre de 1918. I qualsevol lector del Quadern Gris sap que les primeres pàgines del llibre estan profundament commocionades per una idea que perseguirà a Pla a la resta de la seva vida, que és la idea, com no pot ser d'altra manera en un escriptor, la idea de la mort. El Quadern Gris comença marcat per la mort. En primer lloc, per la mort de l'epidèmia de grip. Recordem que la grandíssima epidèmia de grip que va assolar Europa aquells mesos de 1918 i que fan que el jove Pla, que està estudiant la carrera de dret, està acabant la carrera de dret a Barcelona, tem per la seva vida davant de la quantitat de morts per causa de grip que hi ha al seu entorn. Hi ha un moment que el seu germà Pere un vespre té febre i evidentment la família s'alarma davant del possible cas d'un altre cas d'epidèmia. Al cantó de l'epidèmia, les primeres pàgines del Quadern Gris estan marcades per la commoció que li causa i que li ha causat durant 4 anys la terrible virulència d'allò que Eugeni d'Ors va definir com la Guerra Civil Europea, la Primera Guerra Civil Europea, la Primera Gran Guerra Civil Europea. El Pla segueix amb atenció, però penso que també amb una mica de por, el desenllaç de la guerra. I, curiosament, la frase que dona títol a la nostra exposició, Mitja Europa cau, continua després amb una frase que potser és irònica, però que no deixa de ser molt significativa, diu: mitja Europa cau com un edifici immens que s'esfondra, Rússia, Àustria, Alemanya. I acaba dient: el sentiment em porta del cantó del que cau, la raó no.
En aquesta ambivalència, en aquests dubtes entre els aliadòfils i els germanòfils amb què es va dividir la cultura catalana, va emergint la figura del narrador del Quadern Gris. L'epidèmia s'acaba, la guerra s'acaba, bé o malament, Pla de seguida veu que la guerra s'acaba malament i després ho comprovarà amb els successius viatges a Alemanya. I per tant, si el Quadern Gris és, per dir-ho així, la novel·la de formació d'un escriptor, és allà on s'està formant un escriptor, curiosament, la literatura de Pla ve molt marcada per la por purament gairebé visceral, la por de morir, la por de la grip i la por de veure com l'Europa civilitzada ha estat durant 4 anys barallant-se amb una virulència, dirà ell, més d'una vegada inusitada. Tot això és el que, amb molt més detall, el comissari de l'exposició us podrà explicar. Em sembla que és un itinerari gens anecdòtic, sinó més aviat categòric, sobre, com he dit abans al principi, sobre de quina manera podem tenir un discurs en relació a un fet històric que en principi no tenia ni per què afectar la cultura catalana ni tampoc cronològicament afectar la figura de Josep Pla. Jo vull donar les gràcies al comissari per tota la feina que ha fet, ja ha posat el coll, gràcies a l'Anna Guiló, que també hi ha posat el coll, i gràcies a en Carles Fargas, dissenyador i arquitecte i moltes altres coses que no es veuen a l'hora d'inaugurar una exposició, però que ajuden, evidentment, a completar i a donar el to final tant de l'exposició, del discurs expositiu, com del catàleg, magnífic catàleg, que podem presentar també avui. Us vull donar les gràcies perquè intentem, des de la Càtedra Josep Pla, juntament amb la Fundació Josep Pla, no només divulgar l'obra d'aquest gran escriptor, això forma part de la nostra feina, divulgar-la entre els estudiants, entre els escolars, entre la gent gran, entre lectors i no lectors, sinó que també entre els nostres deures hi ha reflexionar amb ambició i d'una manera també més teòrica i més històrica sobre la importància de l'escriptor Josep Pla. Moltes gràcies. Sabia massa bé què podia fer un historiador en un context com aquest, en el que hi ha un bon catàleg, hi ha un bon discurs expositiu, allò que principalment es desprèn de l'exposició ajuda a explicar moltes coses. Per tant, potser la presència d'un historiador aquí, segons com es miri, podria ser sobrera. Intentaré, però, assenyalar algunes coses. La primera de totes, que es desprèn naturalment de l'exposició, però també sobretot dels fils que han estirat i de l'exploració de l'obra de Josep Pla, puant-hi tot allò que té a veure, directe o remotament, amb la Primera Guerra Mundial, ens ajuda a entendre, primer, quin és l'impacte que un fet històric produeix en un escriptoràs com Josep Pla, i segon, com Josep Pla ens ho torna en anàlisi i literatura. Hi ha un fet més literari, un de Begú, i en Miquel Martín fa un text sobre un de Begú i l'episodi de l'enfonsament del Palerm i els cavalls que s'ofegaven, però em sembla que dels fets històrics a la literatura, Pla, que tenia nas de periodista, nas d'escriptor, nas d'historiador, s'adona joveníssim d'una cosa que impregnarà bona part de la seva obra, perquè és
una certa fatalitat històrica del segle XX. Què passa al segle XX? Doncs durant 31 anys Europa va a bufetades. I aquest és un fet que marca profundament i en el cas nostre ens marca des d'una posició singular que és la de una neutralitat interessada. Espanya i Catalunya a remolc no entren en la Primera Guerra Mundial i la talaia peninsular és una manera de mirar diferent que permet grans passions des de fora de la trinxera, mai tan ben dit. Passions de tota mena, uns a favor i els altres en contra. L'impacte d'això és tan fort que avui, sense anar més lluny, avui, en un sol diari d'àmbit nacional català, en un sol diari, hi ha dues referències a la Primera Guerra Mundial. Una en un article d'unes ressonàncies planianes, jo crec que brutals, tot i que no és ben bé el mateix, però Narcís Comadilla escriu un article que diu coses meves, que no són coses vistes, però són coses seves i naturalment són coses vistes per ell. I Narcís Comadira evoca el conjunt de gravats que durant més de 10 anys Georges Rouault va fer a França sobre els horrors de la Primera Guerra Mundial. Per tant, per acabar parlant del corpus i d'una certa catolicitat extingida o extingint-se, Narcís Comadira ens parla d'una obra d'un artista que a més a més posa en contacte i compara amb el Guernica, diu, els gravats de Rouault són d'una profunditat enorme al costat de la superficialitat del Guernica, que no deixa de ser un cartell gran. Un artista s'ho pot permetre i altres no ens ho podríem permetre, de dir-ho així. Però en tot cas, és veritat que probablement la intensitat dramàtica d'aquests gravats dels que estic parlant és més directa que una cosa més plana, que també té la seva intensitat dramàtica, però que no ens interpel·la de la mateixa manera, malgrat aquells cavalls així una mica dramàticament morint-se en escenes de guerra. I en el mateix diari, Ignasi Aragay, fent una ressenya crítica del llibre de Joan Escolies sobre Prat de la Riba, publicat per Pòrtic, no s'està d'assenyalar en un paràgraf quins són els aspectes de l'aportació de Joan Escolies en aquest llibre que, des d'una òptica segurament jo crec que equivocada tal com ho diu, però que en tot cas ajuda a entendre alguna cosa, podrien ser consideracions negatives d'una imatge massa mitificada del que fou un gran personatge i finalment un gran president de la Mancomunitat, Enric Prat de la Riba. I diu, hi ha com a mínim dues coses que se li poden retreure. Una, la seva germanofília, no sé per què, després explicaré alguna cosa sobre això. L'altra, que Prat de la Riba impedís la publicació de La ciutat cremada, article de Joan Maragall sobre la Setmana Tràgica, fets de 1909. Bé, Prat de la Riba no era un sant, i Prat de la Riba era un regionalista nacionalista conservador que defensava unes posicions polítiques i uns interessos. I és evident, aquest seria el tercer retret, diu, en realitat la nacionalitat catalana no és molt novedosa, és una bona síntesi de totes les lectures internacionals que s'havia fet i havia fet Enric Prat de la Riba. Però, i aquí anem a parar una mica al moll de l'os de com rep Catalunya la Primera Guerra Mundial i com la paeix durant tot el procés històric dels 4 anys que dura i com això repercuteix en pla estudiant avorrit que no aguanta les classes de la Facultat de Dret i que es fa soci de l'Ateneu i comença a trobar a la penya gran d'en Borrelleres un conjunt de personatges que apareixen aquí i altres no, Romà Jurí, Màrius Aguilar, hi ha referències a Eugeni d'Ors en aquest moment, Santiago Rossinyol respecte a l'impacte de la guerra i altres personatges que Gaziel, que serà un dels innovadors en matèria de crònica de guerra, encara com a molt jove estudiant a París, tot això ens porta a adonar-nos que 100 anys més tard,
tenim la Guerra Mundial ficada al cap, per una raó o per una altra. I en aquest sentit, em semblava que podria ajudar a situar-nos i situar-nos molt ràpidament a una referència d'Eric Hobsbawm, que és un gran historiador i que va escriure una molt bona història del segle XX, que diu sobre aquest moment històric: la humanidad sobrevivió, pero el gran edificio de la civilización decimonónica se derrumbó entre las llamas de la guerra al hundirse los pilares que lo sustentaban. El siglo XX no puede concebirse disociado de la guerra, siempre presente, aún en los momentos en los que no se escuchaba el sonido de las armas y de las explosiones de las bombas. La crónica histórica del siglo, y más concretamente de sus momentos iniciales de derrumbamiento y catástrofe, debe comenzar con el relato de los 31 años de guerra mundial. És a dir, el mateix home que diu el segle XX no comença l'any 1900, comença l'any 1914, diu també, en realitat, la guerra mundial és la forma com enllacen i com s'expliquen l'un a l'altre la Primera i la Segona Guerra Mundial. I si la primera s'hagués tancat bé, no hi hauria hagut Segona Guerra Mundial. És segurament un agosorament excessiu, però és veritat que els conflictes latents que deixa larvats la Primera Guerra Mundial, la pau, l'armistici i tot el que representa un nou ordre mundial, no s'acaba de resoldre i Alemanya torna a revifar algun dels seus plantejaments. Tot això em sembla que ens ajuda a entendre una altra cosa, i és que en el cas de Josep Pla i el seu sentit històric fa que l'impacte de la Gran Guerra impregni una part important de la seva obra. L'impregna tàcitament. Ell no sempre parla de la Primera Guerra Mundial, però, com deia en Xavier, el fet d'haver viscut de jove, acabada l'adolescència, l'efervescència intel·lectual que vivia a l'Ateneu i que el porta amb ell, allò, aquell punt entre els sentiments i la raó, diu: em sento emocionalment cap al que cau, però la raó em diu que he d'estar a favor del que guanya. Que ve a ser una mica aquesta síntesi contradictòria entre Prat de la Riba, germanòfil, Eugeni d'Ors, que vol un invent que no funciona, que després comentaré de seguida, i finalment tot el conjunt d'escriptors aliadòfils, que són la majoria, i que Joan Safon, que també col·labora en aquest catàleg, diu: en realitat els catalans haurien de dir més aviat que eren francòfils més que aliadòfils. I en el fons és la proximitat amb la francofonia, si és que aquesta expressió ucrònica es pot aplicar a la França de 1914, doncs la proximitat al territori, a la frontera i a la cultura ens ho explica en part. Però Prat de la Riba explica una altra cosa, i és que tots els intel·lectuals o polítics catalans que en el primer terç del segle XX van estudiar a Alemanya, malgrat un punt de reticència política, perquè ja els hi provocava urticària una determinada manera de fer i el decantament cap al feixisme, són molt germanòfils. I ho és Pere Bojimpera, i ho és Lluís Nicolau d'Olbert, i són gent que, com que han conegut la cultura alemanya i una racionalitat que va molt més enllà que el racionalisme francès, per dir-ho així, quan venen aquí, Bojimpera, per exemple, a l'arqueologia, intenta traslladar metodologia alemanya. O Rubió, que també hi va, a les biblioteques, intenta aplicar metodologia alemanya en l'organització del sistema bibliotecari català. És a dir, que Catalunya, que és molt políticament aliadòfila d'una forma evident, explícita, implícitament des d'algun fil del noucentisme i des d'algun sector de la intel·lectualitat que havia estudiat a Alemanya, per aquest error i perquè parlaven alemany i els altres no en parlaven segurament, senten un punt de debilitat per la Germània en conflicte. Bé, i això en el fons és el que Pla va veure i és el que Pla descobreix visitant París, després visitant Alemanya i visitant pràcticament tots els escenaris de la guerra,
i és el que li porta a plantejar-se la naturalesa de la guerra, el sentit dels morts i el sentit de la mort, com deia en Xavier, la guerra de trinxeres i tota la fam de notícies, que és un capítol del catàleg i un apartat de l'exposició que ja ens explicarà en Francesc Montero, i la literatura que genera aquesta visió d'una situació, literatura preplaniana i planiana, amb simultaneïtat, que es produeix com a conseqüència de la guerra. No cal que entri en l'ordenació i en la forma de presentar l'exposició, ja ho farà en Francesc Montero, però esmento només tres o quatre coses que em sembla que m'ajuden a entendre i explicar alhora com s'ha fet l'exposició. Primer de tot, la contradicció entre Barcelona i l'Empordà. Clar, diu, no es ven ni un tap de suro, diu una part de l'exposició, i l'Ajuntament de Palafrugell es veu obligat a crear un menjador popular per atendre la gent que no té feina i passa gana. Això lligat també, a més, amb la por de la mort i l'efecte de la grip. Però Barcelona, sobretot els industrials tèxtils i algun sector metal·lúrgic, feien la barba d'or, aprofitant que, com que mitja Europa queia però estava en guerra, aquí podien produir i vendre millor i a millor preu, sense competència en el mercat. I un punt de frivolitat barcelonina neix justament d'això, de l'eufòria que la pròpia guerra genera en uns sectors de la burgesia industrial que es fan la barba d'or. Es fan la barba d'or i no fan dues coses que tenen conseqüències greus durant el propi període. U, no aprofiten els guanys per recapitalitzar l'empresa i per invertir en maquinària. Dos, no milloren les condicions laborals dels seus treballadors. Patapam. Això i la Revolució Russa estimulen un context vaguístic com el de 1917. O un altre, que arribarà ja acabada la guerra, i amb el rebot justament i la ressaca de la guerra, que és la vaga de la canadenca de 1919. Precisament, en Xavier Pla ho coneix molt bé, però durant la vaga de la canadenca l'any 1919, Eugeni d'Ors no pot publicar el seu glossari en el periòdic en el que col·laborava, i fa una edició amb fulls volants, i aquesta edició es concreta en les glosses de la vaga i una edició amb aquest fulletonet que, curiosament, i això explicaria en part també alguna connexió pretiana del que fa el pròleg d'aquesta edició de les glosses, que no és altre que Rafael Campalans. I Rafael Campalans diu: quan damunt del vell fogar de la civilització es desencadenaven les fúries primitives de la guerra i les consciències dels millors eren sotraquejades per un vent de follia, Xenius, en el glosari, fidel a la significació de l'hora, proclamava, veureu que és un dels manifestos que està exposat, la unitat moral d'Europa, salvant la dignitat de la intel·ligència, a la qual certament poc honor feren la generalitat dels savis d'ençà i enllà del Rin llegendari. És potser una anècdota, però en tot cas la unitat moral d'Europa es contraposa amb un altre manifest molt explícitament aliadòfil que promou, impulsa i encapçala Antoni Rovira i Virgili, que serà un personatge que acabarà escrivint unes cròniques de la guerra i un llibre en defensa de la guerra com a mètode, que ha estat reeditat recentment pel Centre d'Història Contemporània i que aclareix també algunes coses interessants. Sobre aquest context històric s'incorpora un text d'en Maximilià Fuentes, que és un personatge que coneix molt bé la història de la Primera Guerra Mundial, que ha escrit un llibre sobre la Primera Guerra Mundial a les comarques de Girona, que ha editat la Diputació, que ha coordinat un número monogràfic sobre la guerra i els intel·lectuals de la revista de l'Associació d'Història Contemporània, Ayer,
i que, a més, conjuntament amb en Xavier Pla i altres, han publicat en anglès un llibre sobre una guerra de paraules al voltant de l'impacte de la Guerra Mundial. En el context de l'apartat de la fam de notícies s'introdueix un text d'en Joan Safont, perquè en Joan Safont, a part d'aquest text que posa aquí, ha escrit un llibre i publicat un llibre a contavent sobre, per França i Anglaterra, els aliadòfils catalans. I explica una mica el sentit de la posició majoritària dels intel·lectuals catalans a favor de França i a favor d'Anglaterra respecte a la Guerra Mundial. I per acabar, perquè jo crec que amb això s'entén tot, també hi ha un text d'en Xavier Pla sobre el quadern gris i sobre el 18-19 i el que representen els primers textos de Pla en relació després a la reelaboració permanent que fa d'aquesta obra, i Miquel Martín, un de Begú. I finalment, i això tancaria un tipus d'anàlisi que ens ajuda a entendre l'etapa i a entendre l'impacte sobre Pla, i un impacte que s'arrossega al llarg de tota la seva vida, que és una altra de les característiques de molts aspectes de la seva obra. En Xavier Pla ha esmentat el llibre d'Zweig sobre el món d'ahir. I en Jordi Amat publica un text en el catàleg titulat El món de l'endemà. És a dir, hi ha un món que s'enfonsa i un món nou que neix. I aquest món nou que neix té les contradiccions que té i, per tant, no acaba de resoldre mai del tot algun dels seus problemes. Algú pensa que la Segona Guerra Mundial el resol. Hobsbawm, per exemple, interpreta que tant la forma com es reparteix el món el 1918 com la forma com es reparteix el món al final de la Segona Guerra Mundial manté larvats alguns dels problemes principals que té l'Europa contemporània i, per tant, el món contemporani, sigui la relació amb la Unió Soviètica, sigui l'antiga Iugoslàvia i els diferents països que han anat sorgint, o sigui el problema del Pròxim Orient i el repartiment que es fa arran del final de la Primera Guerra Mundial del Pròxim Orient quan s'enfonsa un determinat model colonial, però que porta un repartiment que reprodueix els esquemes d'un sistema colonial dominat, entre altres, per França i Anglaterra. Dues coses més només per acabar. En l'exposició veuran un parell de referències a la ciutat de Reims. Si alguna ciutat té relació amb la indústria tapera i surtapera de Palafrugell i de tota la província de Girona, és la ciutat de Reims, Reims-Epernay, per tot el que representa la producció de xampany. I Reims, no només per això, però també perquè hi havia molts catalans treballant-hi, amos i treballadors, és a dir, gent que tenia fàbriques aquí i fàbriques allà, però treballadors d'aquí que havien anat a les fàbriques de taps d'allà o a les fàbriques de xampany a ensenyar com funcionava tot això. Reims, que a més té el símbol d'una catedral excepcional, és arrasada en la Primera Guerra Mundial, autènticament devastada. I la devastació que es produeix a Reims fa que Reims tingui, durant la Primera Guerra Mundial, una vida subterrània. I en la superfície és una ciutat en runes i la gent viu a les bodegues. Les caves esdevenen refugis naturals d'una ciutat en guerra sense necessitat d'haver de construir refugis antiaeris. He portat, simplement com una curiositat, una col·lecció de postals que es diu Reims en Ruin i un fulletó que em sembla més interessant encara, La Guerre, document de la secció fotogràfica de l'Armée, Ministère de la Guerre, llibreria Armand Collin, Reims, Soissons i Arras, i hi ha algunes fotografies sobre la destrucció de Reims que són autènticament impactants, no sé si es veurà, jo no tinc cap PowerPoint i a més no en sé fer, però aquí es veu com està destrossada la ciutat i en un altre lloc es veu La vie dans les caves. És a dir, la gent vivint amb espelmes i
amb algun llum d'oli o de petroli, taules amb menjar i llits i un bressol organitzant-se la vida sota les voltes d'allà on abans hi havia la producció de xampany. Una darrera cosa, l'impacte de la Guerra Mundial a Catalunya és tan fort que, a part dels escriptors que sabem que ens transmeten un missatge sobre o que literaturitzen o comparteixen en crònica la Primera Guerra Mundial, hi ha fins i tot personatges de segona fila que publiquen llibres i escriuen poemes sobre la Primera Guerra Mundial. Saben que la Primera Guerra Mundial, acabo amb això, és en el moment culminant una guerra de trinxeres que no es mou. Endavant i enrere, 100 metres amunt, 100 metres avall, diu, convivien amb les rates i amb els polls i estaven tancats a les trinxeres com rates, diuen algunes cròniques, perquè efectivament la vida a les trinxeres diu que no es mogui el front, fem algun intent de veure si trenquem aquest front, però en realitat era un joc d'equilibris que pràcticament no es movia, morien com mosques o com rates d'un costat i de l'altre. Diu, després diré qui és, en va, zigzagueixen les trinxeres com un llamp caigut de pla i pels homes dintre d'elles passa el temps i passa en va. No s'hi veu rastre de vida del costat a vigilar. Passen hores, passen dies, passen anys i sempre en va. Els d'aquí lluiten per França, per Germània, aquells d'allà, i els ho diuen i rediuen i si ho creuen ben bé en va. Lluitadors, no és per Germània, ni és per França aquest lluitar, és per altres pobres coses que doneu la vida en va. És per fer la via plana dels marxants, dels que demà passaran per vostres terres sense perdre el temps en va. I és un personatge que jo crec que té molt poca vida literària, que escriu uns poemes de la Guerra Gran, tot un llibre de poemes dedicat a la Guerra Gran, que és en Rafael Folch i Capdevila, curiosament i com a succedàniament, autor del primer himne del Barça. I un dirigent socialista d'aquella època que connectaria poc o molt amb la manera de fer d'en Rafael Campalans. En fi, he fet una pinzellada de com era aquest món i què s'hi jugava i com ho llegien alguns, per exemple, socialistes d'abans de la socialdemocràcia sobre bé, qui t'envia la guerra i en realitat a favor de qui estàs i què hi guanyaràs tu, com compten els morts, pregunteu als francesos que tenen un monòlit per poble o dos monòlits per poble. Hi ha pobles petits que només n'han pogut pagar un i en una cara hi ha els de la Primera Guerra Mundial i en l'altra hi ha els de la Segona Guerra Mundial, Os enfants morts pour la France, o d'altres que tenen prou diners, hi ha un monòlit dels morts del 14-18 i un altre monòlit dels morts de la Segona Guerra Mundial. França és devastada amb un cost humà brutal, Alemanya també, Anglaterra menys, però el cost de la Primera Guerra Mundial no pot deixar indiferent a ningú i, naturalment, ni que sigui amb aquell punt de somriure irònic i una mica de distanciament, no diré cínic, però en fi, la cigarreta penjant, havia d'impactar inevitablement un Josep Pla que s'ho mira amb ull crític i que explica què és el que passa i què és el que creu que s'ha fet malament. Res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, primer de tot, a tots els que sou aquí, a tots els agents implicats que han permès aquesta inauguració, tant a les autoritats com a institucions col·laboradores, als i les documentalistes, dels quals alguns sou aquí, a col·laboradors del catàleg, que també alguns ja ens hem saludat, i que, com ha dit en Quim Nadal, són els millors que podíem tenir per aquesta exposició, jo no en tinc cap dubte, als cedents, tant institucions com particulars, que han cedit els materials que han fet possible que aquesta exposició fos aquí. També n'hi ha alguns aquí que ja ens han saludat i que us agraeixo enormement l'atenció que m'heu dispensat, la vostra col·laboració
Sense la vostra complicitat i predisposició això no hauria estat possible. També els amics i amigues que avui ens acompanyeu, aquells que no hi són però que sabem que se n'alegren que això hagi arribat avui aquest dia, i també aquesta taula que ja heu vist la nòmina de col·laboradors, que a més no només hem tingut bons col·laboradors al catàleg, sinó també a la presentació, que fins i tot alguns dels materials haurien d'estar en alguna de les vitrines. Carles, ho sento, no hi cap més. No, ja prou ens hem hagut de barallar per posar coses a les vitrines si a més hem de posar quaderns de raïms. En fi, moltes gràcies, ha estat un plaer, un luxe, diria jo. A Prosperitat i Rauxa de Catalunya, el Josep Pla admetia haver reflexionat molt sobre la Gran Guerra, però que encara no havia sabut aclarir la seva confusió, i deia: després d'haver-ne parlat amb tanta gent de totes les nacionalitats, no he sabut mai d'una manera clara els orígens de la Guerra del 14. Després d'haver llegit 100 llibres sobre la qüestió, la meva foscor ha estat encara més inextricable. Josep Pla, que no sap treure l'entrellat d'aquesta guerra, però que contínuament, des de la seva joventut, hi va donant voltes, intenta esclarir quin va ser l'origen de la Guerra del 14, quin va ser el motiu i, sobretot, quines han estat les seves conseqüències. Malgrat aquesta foscor, aquestes paraules testimonien el seu interès i aquesta dedicació al tema, com també podem evidenciar a partir de la seva obra. Aquesta és la reflexió en la qual es basa aquesta exposició. A partir de l'encàrrec d'en Xavier i de l'Anna Aguiló, que també han aguantat amb molta paciència, com en Carles Fargas, a qui dedico també l'agraïment, que ens hem hagut de barallar de forma amistosa en la decisió final dels catàlegs i de les peces que havien d'entrar. L'espai és molt reduït, és una exposició que té les mides que té, però que hem intentat treure-li tot el suc que podíem. Doncs bé, aquesta exposició no és una exposició sobre la Gran Guerra. No us espereu una exposició sobre la Gran Guerra. Jo no sóc historiador, no pretenc ser-ho, sinó que és una exposició sobre la mirada de Pla sobre l'esdeveniment que va marcar l'inici del segle XX. És una mirada que es tradueix en múltiples formes i facetes que avui podem resseguir. Ara bé, també és cert que si Pla hi va reflexionar en profunditat sobre la guerra, per alguna cosa, només en un volum de l'obra completa no apareix cap referència a la Primera Guerra Mundial, en només un, en tota la resta hi apareixen referències, a través de les seves paraules alguna cosa podem aprendre i entendre de les seves reflexions. 100 anys després, és el centenari, 100 anys després, la Primera Guerra Mundial continua suscitant anàlisis, debats, estudis i interpretacions que posen de relleu el seu enorme impacte en la història del segle XX i la seva importància no només als països implicats, França, Anglaterra, Rússia, Alemanya, Àustria, després Estats Units, etcètera, etcètera, sinó també als neutrals. I dintre d'aquests neutrals hi trobem Espanya i, de retruc, la cultura catalana. Tots ells van veure afectades les estructures socials, econòmiques, polítiques i culturals que van esfondrar-se de forma aparentment imprevista. Hi ha un aspecte a tenir en compte, i és que, si bé és cert que aquest esdeveniment, el conflicte, no marca la biografia de Pla stricto sensu, és la biografia en el sentit de que hi ha altres autors més grans que ell que queden marcats per l'esdeveniment i pel conflicte, Pla no és així, sinó que Pla serà un home de l'endemà, un home que viurà i veurà i descriurà i interpretarà la seva Europa, l'Europa d'entre guerres, també, però, sempre mirant pel retrovisor i sempre analitzant-la en clau del que va passar després de la Primera Guerra Mundial. Estava amatent des de la seva joventut, Pla, el 1914 només té 17 anys i quan s'acaba la guerra en té només 21, des de la seva joventut està atent a allò que passa al seu voltant i en deixa alguns rastres que hem intentat espigolar, trobar, localitzar i els posem sobre la taula. Aquestes experiències personals de joventut anotades al vol, aquests articles periodístics que apareixeran després sobre reminiscències del conflicte, memòries i records personals, amistats, textos narratius. Tot i això, el llavors jove Pla ja era conscient de l'enorme trasbals que la Gran Guerra provocaria en el mapa europeu i en l'evolució de la història del segle XX. Com ha dit en Xavier, la crítica marca l'eclosió literària de Pla, l'eclosió literària i periodística, a partir del viatge que fa a París acabada la Gran Guerra.
El trobem el 1920 en la realitat, 1919 al quadern gris, però anteriorment ja trobem alguns documents i reflexions que són interessants de resseguir. D'aquesta manera, veiem alguns testimonis del període 14-18, molt escadussers, molt pocs, els trobareu a l'exposició, però que són interessants per comparar després també amb la mirada de Pla a posteriori, quan els fets s'hagin acabat. Comparats, configuren un corpus prou interessant per copsar allò que va passar a Palafrugell, a l'Empordà, a Catalunya, a Espanya i a Europa en aquell moment. I com és obvi, aprofitar el centenari del final de la guerra, precisament el centenari en el qual trobem aquells primers textos de Pla de 1917, era una ocasió ineludible. L'exposició s'estructura en 6 àmbits que transiten des de l'home, des del context, a la seva obra. I els 3 primers àmbits estan centrats en aquest context, ara us explicaré una miqueta més de detall, i després els 3 àmbits restants en l'obra, en la figura de l'obra, o sigui, en la importància d'aquesta obra. En els 2 primers hi ha els escenaris del moment de la vida de Pla, Barcelona i Palafrugell. D'una banda, aquesta Barcelona marcada per la francofília, per l'entrada a l'Ateneu, pel fàstic i l'avorriment de la vida a la universitat, contrastat amb la bogeria desenfrenada dels casinos, dels cabarets, dels teatres. A Prosperitat i Rauxa de Catalunya, escriu: quan vaig arribar als últims cursos de la Facultat de Dret, que és on estudiava amb penes i treballs, tot el món es trobava absolutament immergit en l'enorme fenomen de la Primera Guerra Europea, i Barcelona, sobretot la Rambla, era un empori de diners fàcils, de dones dedicades a les passions i de l'amor, de cases de joc, de cafès, de cabarets, de forasters de tot arreu, de restaurants, de drogues i de les més estranyes combinacions humanes i inhumanes. Com que jo era un jove pobre i notòriament provincial, l'espectacle em fascinava. I això ho rebla després de 3 artistes. En aquell moment Barcelona era un centre d'una vida extraordinària. La guerra hi mantenia una agitació constant. Hi havia l'aiguabarreig dels espies i dels contraespies, dels francòfils i dels germanòfils, dels policies i dels aventurers. Hi havia una vida de nit sorollosa i brillant. El moviment obrer semblava decantar-se decididament a la revolució. Barcelona bullia, corria molt de diner. La intensitat de la ciutat era impressionant. Amb només unes pinzellades, Pla és capaç de reflectir una efervescència, un moment en el qual passen moltes coses a la vegada, i ell això ho capta, ho veu, ho viu. No en passa, sinó que s'implica. Això contrasta amb aquestes penúries que es vivien a Palafrugell, amb el món del suro en plena crisi, crisi econòmica, crisi social. Faig un apunt també a les paraules d'en Quim Nadal, que referint-se al món del tèxtil i al món de la metal·lúrgia, darrerament, aquests darrers dies, fins i tot m'ha arribat unes dades d'Igualada, on també, fins i tot, es van enriquir el món del bestiar, amb les bèsties de càrrega per transportar material de guerra d'un lloc a l'altre, i que el venien segons la mida del peu que feia el bestiar. El preu marcava per la capacitat que tenien de portar d'un lloc a l'altre. I que cada tema podríem anar estirant, estirant, estirant. Aquí a Palafrugell, com ha dit, aquestes mesures de beneficència, concretades amb una cuina econòmica que oferia menús gratuïts o bé amb uns cupons que s'anaven a comprar a un preu més reduït, una situació immediata al Baix Empordà dels primers dies d'agost, ja apareix a tota pàgina un article sobre el conflicte europeu i les conseqüències en el món del suro, què s'ha de fer, com s'ha d'organitzar. Trobarem el 1914 ja una gran part de gent, de població, que es troba a l'atur forçós, que han hagut de parar de treballar perquè no hi ha exportació, no surt ni un tap a l'estranger, i això vol dir que les hores de feina s'han de reduir, i si es redueixen hores de feina hi ha menys ingressos i hi ha penúria social. D'alguna manera, aquesta Palafrugell va transitant en aquests anys, aguantant la situació sense un excés de crispació, però sí que amb molta penúria. Això ha afegit fins i tot alguns combatents, voluntaris del Baix Empordà, voluntaris de Palafrugell, alguns dels quals es converteixen en veïns d'un rosa memòria, que fins i tot quan s'acaba la guerra es demana que es dediqui alguna cosa a la memòria d'Isaac Codina, que és un dels combatents catalans que s'allisten voluntàriament a la legió estrangera i que participen a la guerra. Era de Palafrugell, vivia a Ripoll, i trobareu també les cartes i el material sobre aquesta figura, que és una pinzellada, és un apunt, però això també va passar a Palafrugell.
aquesta Palafrugell que esclata de joia al final de la guerra, quan Pla diu a primera hora del matí la notícia de l'armistici que l'arribada dels diaris confirma. S'organitza una manifestació davant de la qual es posa l'orquestra amb bombo i platets. Aquesta alegria desbordada pel final de la guerra, per fi ha arribat, la guerra feia més de 4 anys que durava i ja per fi s'ha acabat. Un poblet a 50 quilòmetres de la frontera, un poble neutral, doncs s'implica de tal manera que es posa una manifestació amb l'orquestra al capdavant. Però això no passa a Palafrugell i prou. Passa a Sant Feliu, passa a Palamós, passa a Girona, sí, i ja no dic a Barcelona. En aquells anys Pla està fascinat, però encara no ha format del tot el seu esperit crític i ha quedat abassegat per aquesta voràgina i per aquesta eufòria que regna a l'Ateneu quan arriben les victòries aliades. A finals del 17, Pla entra, ingressa com a soci transeunt a l'Ateneu barcelonès i allà trobarà aquesta penya francòfila per França i Anglaterra, França i res més, és el que no es cansarà de dir Pla. En aquest ambient és on el trobem i on el qual, en aquest Ateneu, en aquesta penya d'Ibèria, aquesta família francòfila barcelonina, cada vegada que arriba una victòria aliada de renom, Verdum, El Somme, s'organitza un banquet. I Pla ho recorda, en guerres com aquella, els morts són una pura estadística. Com més n'hi ha, sempre que es guanyi, més animades són les festes dels edictes, sobretot si viuen lluny de la catàstrofe. Així es feren alguns sopars molt suculents. Tot això que dic ara em fa vergonya d'escriure-ho. Aquells anys, en tenia a penes 20, el meu ús de la raó era molt precari i fluix. Fou anys després que hi vaig pensar amb tot el rigor possible i des d'aquell moment he estat sempre pacifista i antidolorista. De l'experiència a la reflexió. I aquí és on l'exposició transita, anem pivotant i anem avançant en aquesta exposició per resseguir aquesta idea. Allò que ha vist Pla s'ha de posar en contrast amb allò que després reflexionarà. I per poder reflexionar cal formar una personalitat crítica, calen models, calen aprenentatges. I Pla els viu a partir d'aquesta fam de notícies, aquesta allau de notícies vingudes del front, de cròniques, de cronistes, de personalitats del moment. N'he triat 5, podrien ser molts altres, jo n'he triat 5. He triat Eugeni d'Ors, he triat Santiago Rossinyol, perquè crec que són dos models, dos referents de la intel·lectualitat del moment, més grans, una generació superior a la de Pla, Ors, l'orientador del glosari, Rossinyol, el francòfil de pedra picada, que pateix a les seves carns les penúries de França. Tres figures més, trobaríem Frederic Pujolà, el soldat, l'escriptor soldat, l'escriptor periodista allistat voluntàriament com a soldat regular, dels pocs soldats regulars, això ens ho podria explicar millor el seu fill, que el tenim aquí, que ho va explicar perfectament, soldat regular per a tota una sèrie de peripècies que el troben, el posen a París en aquell moment i ell s'allista voluntàriament, mobilitzat, està obligat, però també hi va per convicció a la guerra i escriu les seves cròniques al poble català. Joaquim Folguera descriurà les seves cròniques com una literatura de vivac. Són unes cròniques que, a diferència de les cròniques turístiques, diu Folguera, que poden fer d'altres cronistes, les cròniques de Frederic Pujolà s'hi pot olorar la pólvora i la trinxera. Pujolà no es defineix a si mateix com una rata, sinó que es defineix a si mateix com un talp. Som talps en aquestes trinxeres que vivim a sota terra. Pujolà és aquesta figura, l'altre que he triat és l'home del moment, Gaziel, l'altre tipus de cronista, també el cronista que farà la seva eclosió, la seva brillantor literària, que el converteixen en el jove que explosiona arran de la Primera Guerra Mundial i aquella fama, diu Pla, l'arrossegarà tota la vida. I tenim en Romà Jori, que és un crític d'art, també és periodista, que amb ell he volgut representar tot el món d'Ibèria, aquesta revista francòfila d'agitació, i que a més fa una visita al front, també té qualitat literària i és el primer director és el director de la publicitat quan Pla hi entra a treballar, és el director que enviarà a Pla a París. Tota aquesta constel·lació d'escriptors periodistes
està triada també en funció de la relació amb Pla. Pla dedica un llibre a Rossinyol, Pla llegeix i ho diu constantment que llegeix Ors en el quadern gris, té relació amb Pujolà, de l'època anterior de quan hi havia el període modernista, i després s'escriuran, es carteja amb Gaziel, a veure si llegim algun dia les cartes, però es carteja amb Gaziel, i ja no t'ho dic a tu, dic que per sort d'estar a punt perquè es puguin llegir, i finalment Romà Jori, aquesta relació en aquest moment professional. Una constel·lació, que podria haver-n'hi d'altres, podria haver-hi Rovira, podria haver triat Pere Ferrés Costa, etc. Però la relació en Pla he pensat que era un element definitori a l'hora de seleccionar la tria, i és una constel·lació que anticipa la generació daurada d'entreguerres, crucial per la renovació del periodisme literari català. Passat de l'experiència, del context, de l'home, una mica l'esperit crític, la reflexió, i arribem ja doncs, a l'obra. De l'experiència viscuda, transitem a la seva traducció sobre el paper, que són els tres àmbits següents que queden. El mig Europa cau, del fons mateix al mar, i un Cafarnaüm en deliri. En primer lloc, com no podia ser d'una altra manera, mig Europa cau, les impressions del moment. El testimoni, caçat al vol, aquella impressió del moment, impressions de Josep Pla sobre la Gran Guerra, és el subtítol de l'exposició, la impressió del moment, caçada al vol, escrita i posada en relació, posada en context i en contrast amb la versió del quadern gris publicada. El dietari primigeni de 1918-1919 en relació al quadern gris publicat. Algunes de les afirmacions del quadern gris ja es troben en un estadi primigeni a el dietari original, concretament mig Europa cau com un edifici que s'esfondra, això ja ho trobàvem al primer dietari. D'altres han saltat, desapareixen, no hi són. Entre elles vull destacar només una, que és la que dona testimoni i dona fe d'aquesta implicació de Pla. Pla el 1918 intenta, o sigui, forma part d'un comitè pro cultura de Palafrugell i participa en una iniciativa de donar unes conferències a la població sobre la Primera Guerra Mundial. I ell ho diu en el quadern gris, diu, ara falta amb en Gori, amb en Gallart, en Gori, no recordo, amb Cromina, en Gallart i jo volem donar unes conferències als pagesos sobre la guerra. I diu, el primer que hem de fer és fer-nos retratar pel programa. Hi havia una fotografia aquí fora que no sabíem ben bé i, ostres, és la fotografia que està aquí, que, ostres, doncs ara ja sabem a què obeeix aquest retrat que teníem els tres personatges. A vegades això, fer una exposició, dona aquestes petites satisfaccions i aquests petits plaers. A l'Ateneu Barcelonès tenia una col·lecció de fotografies que no sabia, que estan penjades a Memòria Digital de Catalunya i no sabien d'on era, d'on havien sortit. Quan vaig anar a buscar les cartes i les coses de les actes de l'Ateneu Barcelonès, del qual trobareu el testimoni del bombardeig de Reims, de la protesta que fa l'Ateneu Barcelonès per el bombardeig de la catedral de Reims, m'apareix allà l'acte que s'han donat unes fotografies el 1918 sobre la Gran Guerra d'un fotògraf que les cedeix a l'Ateneu perquè se'n faci alguna exposició. I que, escolteu, aquelles fotografies sabíeu de qui són? Ah, no, no sabem de qui, els vam trobar aquí, emmarcades, no sabem, potser els anys 20. Dic, no, és que aquí està explicat d'on ve. Ah, ostres, i ara em sembla que ja ho han detallat de tot com surt. De vegades tenim aquests petits plaers d'historiadors i de filòlegs i de rates de biblioteca que bé, que ens donen bé, petits plaers. Bé, com deia, destaco aquesta iniciativa perquè Pla participa ja, intenta de seguida, en 20 anys, 21, participar d'això. Aquesta iniciativa no va arribar a cap, crec, segurament perquè al cap de 10 dies ja arribava l'armistici i amb la guerra acabada aquella iniciativa va quedar avortada. No, Pla devia considerar que no tenia sentit. La resta d'aquell àmbit consisteix en aquest joc de miralls, entre joc de miralls distorsionat entre les diverses versions, entre la versió publicada i el dietari primigeni. I arribem a del fons mateix del mar, a la narració per excel·lència de Pla sobre la Primera Guerra Mundial. Aquella història del pescador manc, perquè pescava amb explosius, aquell aventurer que és reclutat per un submarí alemany perquè els ajudi a d'alguna manera a sondejar les costes, a veure cada moment on són, i allà hi participa aquesta atmosfera asfixiant del submarí, descrita per Pla de forma meravellosa, fins que arriba el moment, que arriba el gran dia, després d'unes setmanes en què apareix la flota de vaixells mercants,
i arriba ja l'oportunitat, tota la tripulació del submarí es posa en guàrdia, es posa en marxa, el miner no sap què està passant, es posa al costat del capità, veu i just en el moment emergeixen a la superfície per poder disparar els torpedes i resulta que aquella flota de vaixells mercants està acomboiada per una sèrie de torpediners també. És a dir, aquests han d'avortar l'atac perquè resulta que hi ha una patrulla que els protegeix. Baixen altra vegada, però al cap d'una hora emergeix un mercant que va ressegat i el submarí diu aquesta és la nostra, va per ell, emergeixen i el miner veu tota aquesta situació, Pla no ho veu però narra en boca del miner i veu tota aquesta situació, veu com impacta i resulta que aquest mercant, el Palermo, anava carregat de cavalls. La tripulació fuig, els cavalls queden a dins i Pla explica com al final la situació és dantesca. Hi ha un espectacle dantesc, els animals nedaven xarbotant l'aigua, el cap i la crinera al vent, aixecant les potes davanteres com si haguessin de posar-se a volar a cada instant. L'últim cavall que sortí sembla irrompre del fons mateix del mar. El miner, que està veient aquesta escena picassiana, com si fos el Guernica, no pot aguantar la pressió i cau rendit, amarat de llàgrimes, sense poder-ho suportar. I Pla ho explica. Però resulta que aquesta era la gràcia, que l'enfonsament d'aquest vaixell té una traducció real, que és el Palermo. Aquest vaixell torpedinat que s'explica a un de Begur existeix, va existir i va commocionar la població de Palafrugell. Sembla que el miner va arribar a existir, però no sabem si realment va participar en aquesta expedició, però en qualsevol cas la gràcia era que Josep Pla no explica que això ho treu d'un fet real, però segurament algú li va explicar l'esdeveniment, ho va captar en aquell moment, sabia, i ell ho converteix en literatura de la millor qualitat. Òbviament, en una exposició sobre les impressions de Josep Pla sobre la Gran Guerra, les impressions literàries o la traducció literària, en aquest cas d'un de Begur, no hi podia faltar. I anem, com a curiositat aquí, anys després, als anys 60, una empresa italiana vol reflotar el casc del Palermo i aquí demanen ajuda, doncs a Josep Pla. Josep Pla és el qui li demanen que els indiqui on ha estat el lloc de l'enfonsament, vull dir que Pla el trobem sempre aquí, cap allà, remenant una cosa i l'altra. Finalment, un Cafarnaüm en deliri té algunes pinzellades del record i la reflexió de Pla sobre la Gran Guerra i la seva interpretació com un fet crucial de la història del segle XX. Són només unes pinzellades, no hem pogut incloure totes les frases, totes les reflexions que Pla va fer com a corresponsal durant el període d'entreguerres o en la seva obra posterior, que apareixen no només el record del desastre, sinó també consideracions al voltant de les conseqüències en el terreny polític tant mundial i europeu com català i espanyol. Hem triat un article que Pla fa una entrevista al mariscal Jofre el 1920, la fa a París, abans de la visita de Jofre a Barcelona, el número especial que dedica Destino als 50 anys de l'inici de la Gran Guerra i algunes reflexions escadusseres. I aquí s'acaba l'exposició, en definitiva. Tenint en compte aquesta ocasió idònia de la commemoració del centenari de la Primera Guerra Mundial, amb aquesta exposició i amb el llibre, amb el volum, catàleg que en deriva, hem intentat il·lustrar la influència del conflicte bèl·lic sobre el pensament i l'obra de Josep Pla, el prosista català més important del segle XX. Tenint en compte el seu pes com a actor de primer ordre en la construcció de la imatge i la memòria de Catalunya del segle passat, hom descobreix que el seu testimoni contribueix, aparentment sense proposar-s'ho, a comprendre la influència de la Gran Guerra en el conjunt de les lletres i de la cultura catalana contemporània i com ell ens ajuda a reafirmar-nos en el nostre convenciment, o almenys el meu, pacifista i antidolorista. Moltes gràcies a tots, ha estat un plaer. El ple ha estat per tots nosaltres avui poder compartir aquesta estona de cultura, de saviesa, amb aquests companys de taula, que em sembla que tots hem disfrutat molt. Pràcticament ja res més, cloem això.
la Fundació Josep Pla, l'Anna Aguiló m'ha dit pensa de dir que els convidem una copa de capa tots sortint i visitant l'exposició. Agraeixo a tothom, els col·laboradors, documentalistes, els dissenyadors, evidentment a tothom, a l'Ajuntament de Palafrugell, la Diputació, la Universitat de Girona, la Càtedra Josep Pla, el Departament de Cultura, el Consell Comarcal del Baix Empordà, Espais Escrits, l'Obra Social La Caixa i, perdoneu si em deixo algú, de les institucions públiques i privades, Edicions 62 també. I només permetin-me una broma agafada pels pèls, però que si no tenen res més a fer, facin el que deia Josep Pla a l'inici de l'Homenot de Sadurní Giménez, que em sembla que l'impacte de la guerra és tan fort que acaba sent a vegades un recurs narratiu o argumental en altres textos. Diu, després de la guerra del 14, que començà quan jo tenia 17 anys, en aquella edat en què l'esperit és com una esponja que absorbeix les ficcions externes, solia recomanar sempre als meus amics, jo és el que recomano a vostès i m'ho recomanaré a mi mateix, que si no tenien res més important a fer, anessin a passar una temporada llarga a Estocolm. Potser aquest estiu, per evitar tanta calorada, ens n'anéssim a Estocolm. Moltes gràcies i a reveure.